que ara es presenta així un grup de fotògrafs d'una manera conjunta no pot tindre ara, als anys 80, la seva justificació en l'existència d'una poètica fotogràfica aglutinadora ni en l'existència d'un perfil estètic que vendria a legitimar tots els productes realitzats pels fotògrafs. Més bé pensem que la justificació hauria que buscar-la en un nivell més primari i és la manera en què s'entén la vivència fotogràfica ara al País Valencià. Caldria definir aquesta vivència com una vivència narcisista, exaltada i d'alguna manera també permeable. La fotografia té un caire experimental i també és viscuda com una possibilitat que sense dubte és la millor possible. Els productes fotogràfics que ells realitzen són susceptibles de ser exhibits dins d'uns marcs de referència naus, tant en altres ciutats de l'Estat com a l'estranger. I això és una cosa important perquè vendria a trencar, diguem, el marc domèstic en el que s'ha mogut fins ara tota la fotografia valenciana.